Bon dia. Aquest dimarts 20 de maig hi ha hagut ple a l'Ajuntament de Manlleu que malauradament ha començat un cop més un minut de silenci en senyal de respecte cap a les dones assassinades en mans de les seves parelles o exparelles que hem tingut des del darrer ple. El primer punt tractat fa referència justament a la violència masclista. S'ha presentat l'acord entre l'Institut Català de les Dones i les entitats municipalistes per a la difusió del servei d'atenció telefònica especialitzada 900 900 120 de la xarxa d'atenció i recuperació integral per a les dones en situacions de violència masclista. L'acord impulsa la col·laboració entre els ens locals i les associacions de comerciants i botiguers en la difusió del servei telefònic especialitzat a través de cartells i adhesius. Aquest servei telefònic funciona 24 hores al dia, els 365 dies l'any, i permet l'atenció en diversos idiomes d'acord amb les necessitats de les persones que truquen. La vigència d'aquest compromís és fins al 31 de desembre, amb prorrogació anual. Considerem que els acords que involucren a part de la societat són necessaris per poder lluitar contra aquesta xacra social. Aquesta resolució de govern, com tot allò que s'ha debatut al llarg del ple, mocions incloses, ha estat aprovada per unanimitat. Després s'ha parlat de la dissolució de la Fundació Privada Museu del Ter. Aquesta dissolució s'ha produït per qüestions legals, ja que al ser el capital majoritàriament públic, la Fundació no pot tenir pèrdues, com és el cas. El Museu del Ter passa a ser titularitat exclusivament municipal, amb les reorganitzacions dels serveis municipals que s'estan duent a terme últimament en l'Escola Bressol Colors i el Museu del Ter, on s'estan eliminant llocs de treball a causa d'amortitzacions a places per diferents motius, entre d'altres jubilacions i prejubilacions. Això afecta negativament a la qualitat dels serveis públics. S'ha fet una modificació del POM. El POM marca les línies del desenvolupament urbanístic del municipi. En aquest ple s'ha fet una modificació molt tècnica consensuada amb les forces polítiques i les parts afectades que tractava sobre construccions agropecuàries. S'han aprovat dues propostes d'adhesió de l'Ajuntament a dues xarxes de ciutats que treballen per la sostenibilitat energètica dels ajuntaments i per la prevenció dels efectes del canvi climàtic. Des de la CUP aplaudim totes les iniciatives que tinguin com a objectiu la preservació del medi natural. En el torn d'informació de les regidories, el regidor de Pagesia, Josep Masnou, i la regidora de Benestar Social, Seguretat Ciutadana i Protecció Civil, Carme Trilles, no han tingut res a informar a la ciutadania. Com a CUP hem preguntat al voltant de l'actuació policial del dia 9 de maig a la plaça Sant Antoni. Aquell dia un extens dispositiu policial format per 4 furgons dels Mossos d'Esquadra, en coordinació amb la policia local, es van desplaçar al barri de l'Erm, on van fer un seguit d'identificacions aleatòries amb un resultat pràcticament nul, donada la magnitud del dispositiu. Des de la CUP volem manifestar que aquest tipus d'accions perjudiquen la convivència a la nostra ciutat i estigmatitzen el barri de l'Erm i les persones que hi viuen. L'alcalde ens ha respost passant de puntetes sobre el tema, dient que en aquesta operació es va dur a terme a petició d'alguns veïns del barri. A nosaltres ens sembla que això és tirar pilotes fora i no entrar en el fons de la qüestió.